Concerts de piano en gandules, instruments al carrer i classes per a principiants. Aquestes són algunes de les activitats que realitzaran durant el festival Toca'm a Tortosa, del 17 al 19 de juny. Coincidint amb el centenari de la mort del músic i compositor Felip Pedrell, el festival d'enguany tindrà una durada més llarga i les activitats es realitzaran en més ubicacions. La codirectora del festival, Maria Lombarte, ha afirmat que volem posar en valor l'experiència musical de Tortosa. Volem posar en valor la història musical de Tortosa, encapçalada pel músic tortosí Felip Pedrell, i pensem que Toca'm és l'essència de Felip Pedrell, pianista, compositor, pedagog, musicòleg, i al Toca'm tenim tots aquests elements. Es realitzaran activitats al Parc Teodor González, a l'embarcador del riu Ebre o al Pont Roig. També realitzaran múltiples actes com el Toca'm didàctic, una classe de piano per a principiants adaptat a totes les edats, o l'actuació Canta'm un conte, de l'actor tortosí David Anguera. A més, se celebrarà el Toca'm nocturn, un concert amb la pianista Cèlia Margalef, amb la particularitat que el públic estarà estirat en gandules. La gent podrà veure i gaudir de tots els concerts i de totes les activitats de forma gratuïta, perquè el que no volem és que el preu d'una entrada marqui la diferència entre una persona i una altra, no? I això creiem que li dona al festival, a més del seu caràcter cultural, un caràcter social. Per això, no? Perquè... I proper a tothom. I tots són importants, no? Des dels nens que tocaran a qualsevol dels pianos que tindrem ubicats a la ciutat, els estudiants de grau superior o inclús els figures número 1 com el Marco Mezquida o la Clara Pella, tots junts, colze a colze, fent realitat aquest festival. El festival també comptarà amb concerts de referents del piano, com el teclista dels Pets, Joan Pau, o el pianista i compositor Marco Mezquida. Tots els actes seran gratuïts. El regidor de Cultura, Enric Roig, ha afirmat que aquest tipus de celebracions potencien la cultura tortosa, més encara després de 2 anys de pandèmia. És ben sabut que des de que vam tindre la pandèmia vam intentar que el món de la cultura tingués un reforç i un suport per part de l'Ajuntament i que els estius realment tinguessin una programació forta i contundent per tal de poder oferir a la ciutadania, als visitants, una oferta cultural important. I este festival també se suma a aquesta oferta de la programació, que seria entre juny i agost, aquests mesos.